És un honor per mi estar avui aquí fent el pregó de la 39a Aplec del Cargol. Qui m'havia de dir a mi quan passejava per allí a la vora del riu, quan encara hi havia arbres, que hi havia uns xops, eren xops, sí? La xopera, que anava allí de la mà de la meva mare i veia aquelles fumarades i tot de gent contenta allí, remenant unes olles enormes, que semblava com de conte, no? Qui m'havia de dir a mi que jo, després, anys, molts anys després, estaria aquí presentant el pregó. És molt impactant. Llavors, abans de començar, jo visc a Barcelona, ho sento molt, no soc una exiliada, però porto Lleida al cor i porto els caragols al cor. Això és molt important, perquè vaig fer durant un temps, contava uns contes infantils a la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona per promocionar el lleidatà. I explicava un conte que, si em permeteu, us l'explico, és molt breu, abans de començar amb el pregó. Que em perdonin els historiadors i historiadores perquè no té res de real la història, però el conte que em vaig inventar deia així. Deia que aquí a Lleida hi havia un rei i no tenien castell, ni tenien cap palau, ni tenien res. I aquest rei volia fer un castell que fos molt bonic i que tothom es quedés impactat amb aquell castell. I va dir que donaria 1.000 monedes d'or a l'arquitecte o arquitecta que dibuixés el castell més bonic per la ciutat de Lleida. I hi havia un arquitecte molt pobre que volia guanyar aquests diners i volia crear aquest castell i que va agafar i es va passar tota la nit dibuixant. I va dibuixar un castell amb torres daurades i enorme i tota la nit dibuixant, però quan el va veure el va esquinçar perquè va dir que no era suficientment especial. Després va dibuixar una fortificació que donava la volta a la ciutat, molt gran, amb les típiques torres així, però el va acabar estripant perquè no era suficient. I llavors, de tant dibuixar, es va quedar dormit sobre el paper. I quan es va despertar, ja era hora d'anar a veure el rei i ensenyar-li el seu dibuix i no tenia res. Però va mirar el paper i a sobre del paper va veure un cargol. I llavors va decidir fer un castell que tingués forma de cargol, que tingués una torre i una part que fes de closca. Ho va presentar al rei li va encantar i li va donar les 1.000 monedes d'or i es va fer la que coneixem com a Seu Vella. I així van decidir fer-la a dalt d'una muntanya, perquè quan la gent de Catalunya anés perseguint el sol quan se'n va dormir, quan arribés a Lleida, veiés el turó, veiés el sol per darrere i veiés un castell en forma de cargol, com un cargol gegant, que fes ombra a aquella ciutat. I aquesta és la història que explico als nens sobre la Seu Vella. Bé, ara comença el pregó, Quan em van trucar l'organització per dir-me volem que siguis la nostra pregonera, em van dir que hi havia 3 motius. I un dels 3 motius era que jo era una persona amb cert reconeixement públic per la meva trajectòria com a professional, la meva trajectòria professional. I vaig pensar, sí, porto 14 anys vivint a Barcelona i treballant, però aquesta trajectòria professional, aquest camí, aquestes possibilitats que se m'han obert, les arrels estan aquí a Lleida, estan gràcies a persones que han lluitat per la cultura d'aquesta ciutat, persones que han lluitat com a docents, com a artistes, i que han lluitat cada dia per donar una formació a persones com jo. Dono molt les gràcies a grups com el Zum Zum Teatre, a companyies com Encara Farem Salat, Festuc o l'Acudit d'Alfarràs, dels nostres germans d'Alfarràs, perquè és gràcies a que hi ha persones que lluiten per aquests valors, per la cultura, pel teatre, per l'art, que podem permetre'ns a nosaltres fer un camí professional. I estic molt agraïda a aquestes persones. Llavors, jo demanaria a Lleida i demanaria sobretot a les autoritats que hem d'invertir en espais per la vida, no espais per la mort. Hem d'invertir en cultura, hem d'invertir en cinema, hem d'invertir
en teatre, hem d'invertir en això, perquè això és el que ens rescata, això és el que ens salva, això és el que ens cuida i ens protegeix. I no pensem en inversions, en beneficis, en totxos, sinó pensem en això, en espais pel diàleg, espais de la trobada. I sense anar més lluny, anem a l'Aplec del Cargol, que és precisament això. Lleida, en part, està al mapa, en gran part, per una festa com l'Aplec del Cargol. I és una festa, no és una inversió, és una festa, és una trobada. I què té d'especial l'Aplec del Cargol? L'Aplec del Cargol té uns factors que la fan única i la fan meravellosa. Un dels factors és que tothom hi està convidat. És igual si ets d'una penya, si no ets d'una penya, si pots venir 2 dies, si pots venir 3, si pots venir 1, tothom està convidat. Això és meravellós. Una altra cosa és que tothom hi és benvingut. És igual que vingui el meu germanet, que aviat farà 2 anys, té un lloc per ell, com que vingui una persona gran, de 90 anys, perquè tothom hi té un lloc allà. Tothom té un espai i tothom s'hi sent còmode allà. Després, és una festa que no fa diferències socials. És una festa que és igual els diners que tinguis, que aniràs allà, et ficaràs una samarreta ampla, una panyoleta, unes sabates planes i ajudaràs a parar taula, a desparar taula, et posaràs a servir i estaràs allí compartint. És igual qui siguis, d'on siguis i d'on vinguis, perquè ets el mateix. I és una festa que gira entorn a la gresca, a passar-s'ho bé, a ballar, a riure, a cantar, a beure, a passar-s'ho bé, i gira entorn d'un animal, que és ben curiós. Com pot ser que un animal, que és un baboset amb una closca, generi aquesta fantasia, generi contes, generi dibuixos, generi maneres de cuinar-lo, a veure com el cuinem, com no el cuinem, i es fa tot un mite al voltant d'un cargol. I és meravellós que hi hagi aquest tipus de festes que promocionen això. I la veritat és que en una època que estem vivint de catàstrofe social en molts sentits, de privació de llibertats, una època molt dura per tothom, molt dolorosa i molt complicada, el que ens rescata no és ni la ràbia, ni l'odi, ni l'enfrontament, ni res, sinó ens rescaten. La veritat és que ens rescaten a cadascú de nosaltres i ens protegeixen aquest tipus d'espai on ens puguem veure, on ens puguem mirar als ulls, on puguem riure, on puguem pensar i on puguem crear coses noves. Necessitem escoltar els més grans i aprendre dels nous que venen per poder cuidar-nos i per poder crear i per poder tirar endavant. Així que l'Aplec és tot això i és molt important la promoció d'espais com aquest. Un altre motiu que em van donar per ser pregonera és que soc una dona. I vaig dir, caram, una de les primeres vegades que això de ser una dona resulta que va bé, no? Normalment és com un impediment, és un hàndicap, no se't prenen tan seriosament perquè ets una dona, tal. I em va sorprendre i vaig dir, mira, per primer cop, el fet de ser una dona té com un avantatge de donar veu, no? I vull aprofitar això, aquest fet, per donar un missatge a amigues, que és que ens han tapat la boca durant molt temps, ara ens donen alguna coseta com per complir algun tipus d'estadística, però hem emprès un camí que no té marxa enrere. Hem estat sempre aquí, som aquí i serem sempre aquí. I aquí estem per crear, per ballar, per cantar, per liderar, per fer-nos veure, i aquest camí cap a la llibertat no hi ha qui el pari. O sigui, que no deixen de lluitar, amigues, perquè ho estem aconseguint. Bé, ja acabo, que m'he sentit còmode amb el micro. No, el darrer motiu que em van donar és perquè era de Lleida, no?
I jo vaig pensar, ostres, què vol dir ser de Lleida? Què vol dir ser d'un lloc? Perquè és una pregunta que ens fem constantment. Hola, com et dius? Hola, d'on ets? A què et dediques? Però d'on ets? És una parcel·la superimportant en les preguntes i en el discurs. Llavors, això de d'on ets deu ser alguna cosa molt significativa. I em vaig plantejar això, que què volia dir ser de Lleida. I vaig pensar, quan estic treballant, allà al Polònia, per exemple, et diuen, bueno, passa per maquillatge, ara vés a perruqueria, ara vés a vestir-te, ara vine que farem un assaig, comencem l'assaig, final d'assaig, vinga Lara, sisplau, posa't el micro, vine cap aquí, i de sobte sents algú que diu que et pots posar més cap a la dreta, que el foco te fa ombra aquí, a la teua dreta, i dius, un moment, que ets de Lleida? I et diu, sí, dic, jo també, i et diu, de Lleida a Lleida? I dius, sí, de Lleida a Lleida, o sigui, una pregunta, un moment, un parèntesis, La gent que sou d'Aitona, Almacelles, Tremp, quan us pregunten d'on sou, què contesteu? Que diu que sou de Lleida? Diu que sou de Tremp, no? O sou d'Aitona, o no? Perquè em sorprèn que constantment, d'on ets? De Lleida. Lleida, Lleida, perquè no em diuen Lleida ciutat, o em diuen Lleida capital, no. Lleida, Lleida, i jo dic sí, Lleida, Lleida. I total, que un cop ens hem reconegut amb aquest noi que me fa moure cap a la dreta per el foco i tal, i ja ens hem dit l'un a l'altre que som de Lleida, Lleida, llavors ens mirem als ulls i es fa una alegria immensa. Ens trobem allà enmig d'aquell ambient centralista, no? Ens trobem allà i sense dir-nos res veiem passar per davant tots aquells matins que t'aixeques quan anaves al col·le, obries la persiana i era tot blanc, no? Amb la boira. I ho veus allà, no? I aquells camps de futbol que no veies la porteria de davant perquè tot estava ple de boira, no? I aquelles primeres sortides a Ricard Vinyes, allí menjant pipes i xutxeries i tal, i a veure si ets dels vins més de cap aquí o més de cap allà, o l'olor de la primavera a Lleida, que és una de les olors més meravelloses que hi ha. La llàstima és que dure 2 dies i després ve aquella calor letal que ens entrena per poder anar a l'Àfrica, al desert, no? I tot això, sense parlar, passa pel davant d'aquesta trobada entre dos lleidatans de Lleida-Lleida, no? Però llavors ve una pregunta, la pregunta clau, una pregunta que obrirà la porta per la que podem estar-nos tota la vida parlant o tancarà molta porta, que és: vas a l'Aplec? Si la resposta és no, a casa no hem sigut mai d'Aplec, alguna cosa passa, Entra un misteri enmig d'aquella relació, una mirada llunyana. Què li ha passat a aquesta persona per no venir a l'Aplec del Cargol? Com li ha anat la vida amb aquesta pobra persona per ser de Lleida a Lleida i no anar a l'Aplec del Cargol? Bé, i en canvi, si diu sí, sempre hem sigut de l'Aplec, comença tota una retaila de vida per davant. Home, jo també, i de quina penya? Jo hi vaig anar amb aquesta, sí, fixa't. Doncs el menjar allà, fatal, a la nostra, aquest any, se les han gastat per menjar bé. Bueno, la meva és de beure, que tens tota la nit beure i tot no sé què. Doncs a la meva estem tota la nit ballant, que la vostra està buida. És que la nostra és una mica més familiar, la veritat. Doncs nosaltres tenim policlín aquest any i poden entrar els nois i les noies. I després, i evidentment també comentem el fet de noi, has vist quin drama, lo de les firetes, tu, sense toros, ja no hi ha plec, oi? Hem d'agafar un autobús, però no, home, no anirem a agafar l'autobús, ens hem quedat sense firetes, bueno, què hi farem? I així podem estar durant
durant moltes hores i llavors s'obre a la resta de persones que s'ho estan mirant amb cara de dir bueno, què és això de la plec, que és tan xulo? I dius, no, els hi expliques, és una festa que tenim allà que tota la ciutat es pare, no? Es pare durant els dies abans, s'organitzen per veure qui farà què, tothom està tremolant perquè arribi aquest moment i que quan acabe tot és un drama, queda un buit terrible, la gent es demana festa, comencen a pensar en la següent, és un fet que heu de venir, ho heu de veure. I és que la plec, per mi, té un punt d'organització temporal. Hi ha Cap d'Any, hi ha qui celebra una altra cosa. Nosaltres tenim com marcador anual la plec del Cargol. Té un punt que jo hi ha persones que només les veig a la plec. Ens trobem d'any en any. I passen aquestes coses que veus la vida passar i dius, trobes un dia i dius, doncs aniré a estudiar a Barcelona l'any que ve. Sí, que bé, bueno, següent aplec. Ai, què tal per Barcelona? Ja no vens mai, mos has abandonat. Ja, bueno, i tu com estàs? Que la darrera plec te vaig veure una mica trist. Doncs molt bé, mira, però m'he separat tu. Ara estic solter. Doncs gaudeix de la solteria a la plec. Ai, mira, l'any passat estaves solter i avui estàs esperant un fill. Que bé, molt bé. Ai, aquesta és l'Emma, que guapa, potser a la plec estaves embarassat d'ella i ara que guapa que està. Ah, molt bé. Ai, m'he enterat que aquest any havies perdut el teu pare, que malament, em sap molt greu. Ai, vos deus haver passat fatal, sí. Bueno, ai, i una promoció laboral, no? T'han fet? Ah, vaja, que estàs a mero, ja, és que et corren uns temps fatal, fatal. I així va passant la vida de plec en aplec. I dir-vos que jo, malgrat estigui a Barcelona, allí, exiliada de Lleida, porto la terra ferma als peus i els tinc allí enganxats perquè m'ajuda a estar en contacte amb la terra allà on vagi. I la terra als peus, els caragols al cor. I aquest any, segurament, quan em trobi amb els meus amics de cada any, em diran escolta, que vas fer el pregó, no, aquest any? No hi vaig poder anar, noies, que era un dilluns i no fatal. I jo somriuré i estaré molt contenta perquè diré, sí, vaig fer el pregó i em sentiré feliç perquè hauré col·laborat a fer girar aquest engranatge de festa, aquest engranatge de trobada i aquest engranatge que espero que no pari mai i que giri com una espiral sense fi, com la closca d'un cargol. Així que moltes gràcies per donar-me aquest espai i que us lo passéis muy bien i gaudiu, home! Gaudiu de la tribu! Bueno.